soc la Míriam, l'assessora de lloguers d'Espígol, i avui us ensenyarem un pis que tenim a la zona de Santa Eugènia. Només de començar ens trobem amb el que és menjador i cuina tot junt. D'acord? Com veieu, el pis està totalment equipat, totalment amoblat, amb tots els mobles. La cuina és petita, en forma d'U, també totalment equipada, amb tots els electrodomèstics. I també tenim una porta per aïllar el que és la cuina i perquè no surtin les olors. I passem a la zona de les habitacions, amb el seu bany, amb banyera. Tenim l'habitació individual, amb una sortida a un safareig, amb el termo d'aigua i la rentadora. El pis disposa d'uns 50 metres quadrats, amb calefacció terra radiant. Aquí tenim l'habitació doble, amb armari empotrat. I tant pel menjador com per l'habitació doble tenim una sortida a un balcó. I això és tot. Si voleu demanar més informació sobre el pis, us podeu posar en contacte amb nosaltres. Moltes gràcies.